Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Bueno, m'he convertit en Thanos. Avui estem en un sitio per veure el Dia Festival. Exacte, és el dia del Saló del Còmic Barcelona. Anem de tots. Som-hi! Una de Sans tiene pase de libertad. I am the one that controls the blade. Tio, foto per agraïment. La foto per agraïment. Pel meu pare. Moltes gràcies. Bueno, com que m'acaben de venir, hem trobat la càmera de TV3 Televisió Catalunya i m'ha acabat a no. Ara sóc un famós més. En fi, ara seguim al festival. You best go with the flow, for resistance is futile. It merely sharpens the blade.
Puc fer la foto? Una foto, sí. És una foto més. Àlex, hauries d'aportar... Sí, soy jo. Ah, vaya, evidentment. Avui vas de Thanos. Sí. Avui vas de Thanos. Quiero darle de tu amiga La meva amiga, atenció. 3 dibujos que hice yo mateix. La meva amiga. Com la veu ja sé qui és. Ves signar això. Què vols que t'ho signin? Els tres? El Pol. Marc, mira, Marc, aquí tens per signar. Has de posar al costat, sisplau. Perdó. Fica't aquí al lado, així podem passar la Maria Romeu? Maria Romeu. Vinga, padre de família. Però, Sí, però de què coneixes el Maria Romeu? El de la voz de la serie del Capitán Harlow. Ah, vale. Però la coneixes? Has parlat amb ella? Sí, Ah, Jo també. en YouTube. sí, Maria Romeu. Fes la foto que envies. Mira, Maria Romeu, tu, molt bé. Ho has fet tu? Jo sí. Molt bé, ets un artista, tio. Sí. Sí. No, brutal. I això és per la Maria? Tinc que donar jo... Sí, a l'actriu doblatge. Mira, ell la veu cada molts dies. Jo la veig cada dia. Però li dones. Treballo amb ell. Fas. Això que he de firmar, a veure. Per en David. David. I a ti també. Els fans de jeans, parteu un pastís. De res. I ara ens retirem. I am the one that controls the Bueno, hem fet aconseguir, hem arreglat tot i ha sigut divertit. En fi, nois i noies, subscriva'm, m'agrada i fes-me comentari que t'agradi aquest vídeo. Ara deixo fins una altra. Adéu!